música. Però no passeu la línia. No. Figueu que veia porta. Ja veiem, una 252, eh? Sí, l'única que hi ha per aquí, circulant. No, haguéssim pogut posar una japonesa. Ja la tinc allà. Les fotos amb l'altre, perquè aquest no espatllat, no enfoca bé, i ja és portar l'altre no puc enviar. Bones fotos, eh? Ara te l'agafaré. La... Paper con pita. Mucho. Qué crema. Havia dit el vagó 3 que m'havia I tant. El vagó 3 que era al mig. Com?